hem vingut convidats a fer una xerrada. Érem gent de tots els països catalans. Jo estic allà al mig, jo i la meva gent, a l'Ebre, entre Catalunya, València i l'Aragó, i una mica he vingut a explicar com ho tenim allà al mig. A l'Ebre tenim gent folcloristes, però es van dedicar més a la cançó. Tenim gent molt interessant com Joan Moreira. Però a Rondalla l'única cosa que tenim de rebot és Joan Amades, l'autor del Costumari. Ell era fill, son pare era de Bot, de la Terra Alta, allà a les Terres de l'Ebre. I esclar, sa mare de Barcelona. I remenant, i això ho hem fet al centre d'estudis, hem trobat que hi ha moltes referències, llegendes sobretot, que li havia explicat son pare, sons avis, la tieta de l'altre poble al costat, i això sí que està allà, no? Però clar, tampoc Amades no era, diguem, un escriptor de la talla d'Alcover, no? Això sí que és l'única cosa que tenim. I després, de fa 10-20 anys, una gent va arreplegar tot lo de la franja, el Matarranya, i això sí que ho tenim. S'ha salvat i està molt ben fet, que és la Matarranya, i després van fer tota la franja d'Aragó. El que són les Terres de l'Ebre, ara hi ha una gent que ho està remenant a la Ribera d'Ebre, la comarca de Ribera, i hi troba coses, però justet. Igual 5 o 6, cada família, no la quantitat que teniu. Clar, són de fa molts anys, no? Però vosaltres en això teniu un tresor, la veritat és aquesta.